UNAR us recomana per aquest cap de setmana que aneu a veure l'exposició al MACBA que es diu Una ciutat desconeguda sota la boira. És una exposició fotogràfica on trobarem fotografies, també hi haurà vídeos i cinema sobre els diferents barris de Barcelona, tant els de Barcelona com les perifèries, i hi ha com 3 projectes. En un veurem tot el període de la postguerra, de la immigració de la postguerra. També hi ha un altre de tot un projecte que hi ha com es van fer totes les obres, tota la transformació de Barcelona a les Olimpíades. I també això ho veurem amb cinema, també en vídeos i de més. És interessant. També UNAR us vol recomanar com a cinema que hi ha a la Fundació Miró, hi ha el Festival U22. Aquest festival és de cinema jove, on hi ha tertúlies, xerrades, diferents passes de pel·lícules i la veritat de projeccions, tallers, hi ha retrospectives i també hi ha una retrospectiva de la Virginia García del Pino, León Sinami, entre d'altres. I després de cinema us recomanem una pel·lícula, El 47. El 47 és la pel·lícula del Manel Barrena, interpretada per Eduard Fernández i Clara Segura, on ens explica la història del Manolo Vital, un conductor d'autobús, que volia que l'autobús arribés a tota la zona de Torre Baró, perquè eren a les muntanyes, la veritat és que era molt complicat, doncs va fer la gestió a l'Ajuntament per reclamar que arribessin els transports allà. I bé, no us explico el final, però la veritat és que està molt bé, està molt bé, molt bé. I també us volem recomanar de llibres, doncs encara esteu a temps dels qui no heu pogut anar a la Setmana del Llibre Català, aquí en el Passeig Lluís Companys, doncs està fins al dia 29, així que podreu veure tot el que és presentacions de llibres, conferències, xerrades, activitats, tallers. Hi ha un munt de coses i d'activitats fantàstiques, totes relacionades amb el llibre en català. I també UNAR us recomana de teatre que aneu a la Sala Beckett. A la Sala Beckett a veure Biològica. És una obra dirigida per el Pau Roca, l'autora és la Sílvia Navarro, per Ramon, i està interpretada per la Victòria Pagès, la Mar Ulldemolins i la Clàudia Benito. Totes elles fantàstiques, estan meravelloses. I què ens explica? Doncs l'Àgata és una mare que es planteja tenir una criatura però amb una garantia de 5 anys. Tal com sona, de 5 anys. I llavors, bé, hi ha diferents maneres, la tieta no ho veu clar, l'àvia es pregunta i es qüestionen moltes coses, doncs la mare també diu, escolta, jo tampoc vull abandonar la meva pròpia individualitat, no? I l'àvia tampoc acaba de tenir-ho tot clar, la tieta tampoc. Interessant. Doncs esperem que us agradin les nostres recomanacions i sobretot disfruteu del cap de setmana.